Jo vaig conèixer el projecte, devia ser el 95 o el 96. El Ferran buscaven algú que els ajudés a l'escenari i va trucar a una amiga seva, que és regidora també, i ella no podia. Però li va dir, no pateixis, que et presentaré algú i algú t'enviaré. I em va enviar a mi. I des de llavors. Jo la veritat és que vaig anar-hi pensant que hi aniria només un dia, i vaig anar-hi també perquè vaig pensar que m'ajudaria a mi. El 94 va morir el meu germà i jo estava encara amb la necessitat d'acomiadar-me'n una mica, no? I vaig pensar que seria una bona manera de fer-ho, ajudant al memorial. Però pensava que hi aniria un dia, i ha acabat sent, doncs, no sé, 13 o 14 anys, ja no me'n recordo. I cada any és un moment molt emocionant col·lectivament i a nivell personal molt gratificant, perquè jo sóc el meu germà en aquell moment, sempre, cada any. Entren i surten per aquí. I artistes i tot. Organitzar un escenari no és tan complicat com sembla. Té com dues parts. Una complicació, diguem-ne, tècnica, que és tot el que refereix al so, en aquest cas no la llum perquè sempre ha sigut de dia, i un altre tema és la selecció de la gent que pot aparèixer, que pot sortir, organitzar quin va davant, quin va després. La presentació de la campanya. La configuració de l'espectacle el comencem a fer com un mes abans, i el que fem és amb el Torroella, amb el Ferran, amb el Michael, amb tota la gent de projecte, parlar de veure a qui podem trucar i què podem fer. Yo conocí a Ferran hace ya como 10 o 12 años y bueno, yo en aquel momento trabajaba de supervisor en una cadena de estas de televisión y tal, de corrección de textos, y cayó en nuestras manos un documental sobre Proyecta, bueno, la fundación de Proyecta en Estados Unidos, y le dimos el documental para que lo viera. Y entonces a partir de ahí, como me dedicaba a doblaje, conocía actores y conocía gente, y me dijo, pues de cara al memorial, pues a ver si fuera posible que te preocuparas de buscarnos actuaciones y gente que colaborara y tal. Desgraciadamente vivimos en una sociedad que, a no ser que en un momento determinado te afecte algo a ti, la gente no, o sea, por eso el motivo de que existan cosas como el memorial y asociaciones como Proyecta también es eso, o sea, el recordarle a la gente constantemente y a los gobiernos que esta enfermedad está, porque si no... Bé, els polítics, doncs mira, en primer lloc hi venen perquè és la seva obligació, i fins i tot a vegades hi falten, i jo els hi retrec sempre que hi falten. És que d'entrada és la seva obligació, faltaria més, allí han d'estar, vull dir, per això se'ls paga. Evidentment, uns ho han fet amb un sentit de l'honestedat, altres ho han fet per oportunisme,
I altres ho han fet, fins i tot, també ho haig de dir, com a ciutadans o ciutadanes, han estat allà més enllà de perquè els hi toqués. El que passa que a vegades la presència dels polítics es fa una mica feixuga, perquè vulguis que no els hi has de donar el seu espai, i a fi de comptes el que fan és aprofitar aquells moments per prometre, per vendre, per dir el que faran, o sigui, tot allò que no han fet, per explicar com ho faran a partir d'ara, que normalment s'acaba sense fer, o almenys no en la seva totalitat. I bé, en tot cas hi han de ser, és a dir, hi ha hagut veus que ens han dit no convideu els polítics, no els hi doneu la paraula, i jo penso que hagués estat un error. No, se'ls ha de donar la paraula, se'ls ha de fer comprometre. Gràcies, per tant, a tots per ser aquí, gràcies per convidar-nos a participar d'aquest compromís, gràcies per existir i sobretot, com ens recordava el Ferran, gràcies per no oblidar i gràcies per no abandonar. Bon dia. I ara us parlarà i tancarà aquesta tanda de parlaments el primer tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Barcelona, Carles Martí. Va marcar un paquet de mesures de cara a la prevenció del risc, com també fer possible l'objectiu d'universalitzar els tractaments per tal que el 2010 arribi a tothom que els necessita. Bé, què dir dels voluntaris i de les voluntàries que no sigui o que no caigui també en el tòpic, en tot allò de que sense ells seria impossible, que és la primera de les veritats que es poden dir. No ho sé, són tants i tantes que, evidentment, que un té en ment unes persones determinades, però són tants i tantes que a mi prefereixo veure'ls com una sola cosa. Les que estan tan sucias porque posiblemente no serán... Luego se pueden limpiar. Sí, no, pero ya sabemos lo que... Algunas, otras no. ¿Vale? Las que son exageradamente sucias, déjalas aparte, que seguramente no se utilizarán y bastará con dejarlas ahí otra vez. La gent, quan forma part d'un acte col·lectiu o d'una activitat col·lectiva amb una transcendència tan important com és aquesta, tan transcendental, realment s'impacta. Són moltes persones les que han fet possible, les que fan possible tot. Bueno, són l'essència, en certa manera, no?, del memorial. Bueno, como voluntarios, la verdad que hacemos de todo, bueno, lo que nos piden y en lo que podemos ayudar. Desde poner sillas, desde estar en los stands, desde inflar globos, explicarle a la gente qué son los tapices, cuidarlos para que nadie los manche, los toque, etc. Eso es muy importante, que los tapices son muy valiosos, ¿no? Seguro aquí, amb les cadires. Gràcies, bona tarda. Adéu, bona tarda. En la catedral vemos gente que es súper comprensiva y lo entiende y apoya, pero luego hay gente que tiene mucho rechazo. El problema que hay también es que, claro, mucha gente que está enferma no lo dice. O sea, si yo a lo mejor como voluntaria, según qué personas, ya por no dar este tipo de explicación, pues ya ni dices nada, pues tú imagínate si uno fuera enfermo. Sí que te pasa que hay gente que te ve en la catedral y te miran así como diciendo ¿estará infectado o no estará infectado? Entonces ves esa duda en su cara, ¿no? Pero bueno, yo ya lo tengo bastante asimilado todo esto y la gente que piense lo que quiera, me da absolutamente igual. Lo que más me emociona del memorial creo que es todo en sí, pero sobre todo el buen rollo que hay entre la gente de la asociación, entre todos los voluntarios. También conoces gente que ha pasado por lo mismo que tú, ha perdido gente a la que quería mucho, entonces te sientes como muy arropada, ¿no? Entonces, claro, es un día muy emotivo, pero luego también es un día donde ríes mucho, te lo pasas muy bien, ves gente que ves cada año, que eso es una alegría enorme. Creo que es muy emotivo, pero sobre todo con el trato humano, entre voluntarios, entre gente de la asociación, creo que eso es lo más bonito. Hi ha hagut molts moments emocionants al memorial, molts. Va haver-hi un dia que estàvem acabant ja i estàvem fent la lectura de noms final. Sempre el memorial acaba amb una lectura de noms i una enlairada de globus al final de tot. Doncs aquell dia va començar a ploure,
plovia una miqueta i nosaltres anàvem llegint noms, va haver-hi unes corredisses, recordo que amb el Ferran i amb el Torroella dèiem ostres, què fem, parem, no sé què, i vam decidir que seguíem, la pluja va anar també seguint, augmentant i tal, i a la plaça hi havia al voltant d'unes 1.000 persones amb les espelmes escoltant aquesta lectura de noms. Vam fer tota la lectura de noms sense que es mogués ningú de la plaça. Crec que és un dels finals de Memorial més emotius que hem tingut. I l'any passat va ser completament al contrari, perquè va ser un esclat de soroll i en el fons de festa, perquè el lema era fem soroll contra la sida. I realment vam fer soroll contra la sida, però era un soroll festiu, era un soroll de estem aquí i continuarem aquí, encara que no sigui de la mateixa manera, però celebrem que estem aquí i fem soroll contra la sida, i sentir aquella plaça, tots aquells xiulets, tota aquella gent saltant i ballant, i els timbals, va ser molt, molt emotiu també. D'una altra manera, però també molt emocionant.